Bon dia a totes i a tots. Rectors, director general d'Universitat d'Estudis Superiors i Ciència de la Generalitat Valenciana, secretari d'Universitats i Recerca de la Generalitat de Catalunya, president de l'Institut d'Estudis Catalans, directora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, director general de Cultura Popular, Associacionisme i Acció Cultural de la Generalitat de Catalunya, membres de la comunitat universitària, senyores i senyors, benvingudes i benvinguts a la Universitat d'Alacant. Este és un acte molt especial per a les universitats de la xarxa Vives. Avui presentem i obrim el programa commemoratiu del 20è aniversari de la nostra aliança. Van encetar este camí un 28 d'octubre de 1994 amb una reunió a Morella. Allà va començar a esbossar-se una estratègia compartida a base del treball coordinat que ens ha portat fins ací. Avui tornem a reunir-nos, però com una regió universitària consolidada en un context europeu i mundial que exigeix i valora aquest tipus de xarxes internacionals. En aquest acte renovem el compromís que dona sentit a la xarxa com a referent de l'actuació conjunta de les universitats, la promoció d'una cultura, d'una història i d'uns valors compartits i la vocació de servir cada vegada millor i amb més intensitat a la nostra societat. Permeteu-me que dediqui un agraïment especial al director general d'Universitats, Estudis Superiors i Ciència de la Generalitat Valenciana, senyor José Miguel Sabal, i al secretari d'Universitats i Recerca de la Generalitat de Catalunya, senyor Antoni Castellà, per la vostra presència en aquest acte i per el suport i compromís a les nostres activitats. A tots vostès, dir-vos que és un plaer i un honor per a la Universitat d'Alacant acollir-los en aquest motiu. Començarem l'acte en una reflexió sobre el camí recorregut per la xarxa fins a l'actualitat, de la mà de Carles Solà i Ferrando. Valencià de Xàtiva. Carles Solà és doctor en química per la Universitat de València, on ha exercit com a professor i des de l'any 1977, catedràtic d'Enginyeria Química a la Universitat Autònoma de Barcelona, de la qual va ser rector entre 1994 i 2002. Com a rector de la universitat, també ha estat president de la xarxa Vives l'any 1998 i president de la Conferència de Rectors de les Universitats Espanyoles entre 1996 i 1998. A més, de membre del Consell de l'Associació Europea d'Universitats, entre altres càrrecs. Doctor honoris causa en Ciències per la Universitat de Southampton, fou conseller d'Universitat, Recerca i Societat de la Informació de la Generalitat de Catalunya entre desembre de 2003 i abril de 2006. Així, té la paraula Carles Solà i Ferrando. Bon dia, rector magnífic de la Universitat d'Alacant i president de la xarxa Vives, rectors magnífics, amigues, amics. En primer lloc, doncs, un agraïment al president de la xarxa per aquesta invitació. I voldria compartir amb vosaltres doncs, una mica la història personalment viscuda i també algunes reflexions impertinents, cal dir-ho ja d'entrada, sobre la situació actual. Bé, diríem en els orígens, bueno, i per què s'ha de fer, quin és l'interès en tenir una col·laboració universitària d'aquestes universitats que toquem la Mediterrània. Doncs la cosa està clara, doncs hi havia una comunitat, hi ha una comunitat de llengua i cultura pròpies. Aquesta és la raó que hi havia quan en els inicis van començar a parlar-ne. D'altra banda, tampoc era una idea tan estranya.
la col·laboració entre universitats és una idea profundament arrelada en la història de la universitat a Europa, i fins i tot en plena Guerra Freda les universitats d'un costat i l'altre ja des de l'any 47 van començar a trobar-se en la conferència de rectors europeus, i les universitats es podien trobar amb uns governs no ja que discutien, sinó que s'amenaçaven amb bombes atòmiques. De manera que aquesta col·laboració entre universitats que compartien una sèrie de valors, una història, una llengua, una cultura, dividides en diferents governs autonòmics o estats, doncs no era, diguem-ne, cap cosa estranya, era més aviat era una idea molt europea. Evidentment, aquesta idea va tenir uns impulsors, un grup de persones. Havia coincidit una renovació en els rectorats pràcticament a totes les universitats en aquell moment, i va haver una sintonia personal també en què era una idea interessant, una idea que ens animava a treballar. Vull recordar molt especialment el rector Nadal Balde, segurament la persona clau en fer possible el naixement de la xarxa. Perquè, de fet, la xarxa que es constitueix formalment i es signa l'acte fundacional a Morella, la xarxa va néixer realment el juliol del 94 al rectorat de les Illes Balears. Em sembla que hi havia una fotografia d'aquesta reunió que haurà sortit per aquí, i on, doncs, en particular, hi havia ja el rector Nadal Balde, que ens va acollir i va impulsar la reunió, i també altres persones, i també vull recordar amb molta emoció a l'Antoni Caparrós, rector que fou de la Universitat de Barcelona i també que va contribuir molt decisivament. Penseu que el naixement d'aquesta idea no hagués estat possible si dues universitats clau no haguessin estat impulsant-la, Barcelona i València. I vam tenir la sort de tenir a Pedro Ruiz i Antoni Caparrós en aquell moment al davant dels dos rectorats. De manera que va contribuir molta gent, però poseu l'argument al contrari. Sense València, sense Barcelona, no hagués estat possible el naixement. Bé, doncs, una de les primeres coses que ens va esclatar a la cara immediatament va ser, com no, la qüestió de noms. Perquè aquestes associacions d'universitats, com passa també a l'Estat espanyol, la denominació tradicional és la de conferència de rectors. Molt bé. Com li diguem això? Conferència de rector dels Països Catalans, per exemple? Ja podem imaginar que no. Conferència de rectors de la Bacàvia, de la comunitat català unico-aragonèsica, que no, evidentment no era viable, i va haver la idea d'agafar una figura, una persona, una personalitat d'origen a les nostres terres, però també a una gran projecció europea, com va ser el nom de Joan Lluís Vives. Alguns, en particular els valencians, ens va fer una gràcia particular, perquè recordàvem l'època quan les grans assemblees dels anys 60 al claustre de la Universitat de València, presidides per l'estàtua de Lluís Vives. De manera que ens feia una com una espècie de complicitat, acudit privat entre nosaltres. De manera que el nom d'aquesta personalitat europea, d'origen nostre, per l'altre costat, víctima de la foscor, de la Inquisició, que va desenterrar la seva mare i la va cremar morta per poder apoderar-se dels seus béns, doncs, bueno, crec que va ser una bona idea.
va haver ràpidament un consens i aquesta complicitat de la que us deia. A la reunió de Palma es prenen dues decisions que van constituir tot un missatge de l'associació. Una, que la Constitució la faríem a Morella, una ciutat emblemàtica de les nostres terres. I dos, que la seu fixa de l'Institut seria a la Universitat Jaume I a Castelló de la Plana, és a dir, al centre més o menys geogràfic del territori de les nostres universitats. De manera que aquests dos missatges jo crec que manifestaven clarament aquesta idea de col·laboració d'unes universitats que compartíem aquests valors i una col·laboració universitària que trencava les fronteres que la política anava fent més i més impenetrables per culpa, per acció d'uns governs i d'uns partits polítics. Unes accions fragmentadores, directes, i altres per part d'uns, i d'altres amb unes posicions d'indiferència egoista i fins i tot suïcida. Començàvem a treballar i es van crear les primeres comissions de treballs i la implicació de les universitats i dels equips de govern en particular en el treball d'aquestes comissions va demostrar, per una banda, l'encert de la idea i, d'altra, el llarg camí que teníem al davant per consolidar la institució. I en aquest sentit, personalment, crec que va ser un gran encert, de vegades els rectors de vegades fins i tot l'encerten, doncs de canviar l'estructura de govern, modificant una presidència llarga d'una universitat per aquesta estructura en què cada 6 mesos la presidència canvia d'universitat. S'evitava així una patrimonialització de la idea i un aïllament durant una presidència llarga d'una ignorància de l'existència de la xarxa al estar ubicada en una universitat. D'altra banda, un element també cabdal, perquè això va estar en el nostre cap des del primer moment, va ser que aquesta estructura facilitava la implicació dels estudiants. Els estudiants van estar en el nostre cap des del primer moment i es va promoure la comissió d'estudiants. Es va arribar fins i tot a la paradoxa de que eren els estudiants de la xarxa Vives els únics estudiants de l'Estat, diguem, o dels estats que assistien a les reunions d'estudiants europees del que ara és la European Student Union. Eren els únics que anaven eren els nostres, no? Perquè no hi havia res més. I de manera que fins i tot els estudiants van ser els que van vèncer l'hostilitat d'una persona que es va entestar en mantenir-se separada la seva universitat del conjunt. Així, ara mateix, i ja des de fa temps, la xarxa Vives és un cas ben particular en el panorama europeu d'associacions. N'hi trobem de tot tipus, vinculades a branques científiques, a territoris essencialment estatals, lligues d'universitats que diuen que són els millors del món. Però la xarxa Vives és l'única associació d'universitats que abasta a 4 estats, que té universitats de 4 estats europeus i que té com a anexe comú una llengua i una cultura pròpies. Aleshores, si una de les coses que l'any 94 les universitats reaccionaven davant d'aquestes polítiques disgregadores, trobant un espai comú de col·laboració, cal dir que la situació actual de la nostra llengua és encara més preocupant per la intensitat i potència de l'acció de governs i partits polítics. Un breu resum,
obligaria a esmentar la política de dificultar l'ensenyament en valencià i català a les terres valencianes i balears, a la tergiversació de la història que està introduint ja la llei espanyola. D'aquí no res potser veurem presentar com a nostre benefactor el mai prou maleït Felip V, que pregunten si no al socarràs de Xàtiva o Cocentaina o als massacrats de Lleida i Barcelona, o reviure un Cid campeador digne del Charlton Heston i la Sofia Loren. De vegades són atacs que són autèntics esperpents, com la pau, o prohibir i multar la bandera del rei que va fer dels balears balears. La neteja ensalfumant de l'espai radioelèctric al País Valencià, de moment, és d'una gravetat extrema. La desaparició de la nostra llengua de l'espai comunicatiu més potent de la societat actual, perpetrat per governs d'ací i d'allà, junta que abans he recordat, hi ha tantes i tantes altres accions que en conjunt defineixen una voluntat de neteja cultural, criden la nostra responsabilitat. Per això és tan important que la xarxa Viver continuï el seu treball d'enfortir, mantenir i enfortir els lligams entre les nostres universitats i els universitaris al servei dels nostres pobles. Al capdavall ha de ser aquesta, també aquesta xarxa que impedeixi que caiguem a terra, que sigui no només un lligam, sinó també un suport un suport que aguante, que suporte els nostres pobles. És una responsabilitat que teniu ara els dirigents universitaris de la xarxa i que n'estic convençut que complireu perfectament, com s'està demostrant dia rere dia. Per tant, amb l'orgull d'haver participat en el naixement i l'orgull de formar-ne part també ara com a professor de base, doncs queixant-me de Bolònia i del rector que no fa no sé què, etc. Doncs des d'aquesta posició doncs celebre moltíssim, agraeixo moltíssim l'oportunitat d'haver participat en aquest acte i us desitjo el millor en el futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carles. Una institució és allò que els seus estatuts diuen, però sobretot se la identifica en l'activitat que desenvolupa. I l'actuació de la xarxa es fonamenta en les persones que, des de les diverses responsabilitats i universitats, contribueixen a engruixir l'entramat de complicitats que donen cobertura a la nostra aliança institucional. El Consell General vol aprofitar l'aniversari per fer un acte de reconeixement a aquelles persones que al llarg dels darrers 20 anys heu aportat la vostra capacitat, experiència, temps i compromís personal per assolir els objectius que compartim. Hauríem volgut que estiguéssiu tots. Molts dels que no han pogut venir coincideixen a traslladar-nos que el pas per la xarxa ha estat una de les etapes de les que guarden més bon record. Vull agrair molt sincerament la presència d'antics vicerrectors i rectors de la Comissió Permanent i del Consell General. La xarxa Vives ha arribat als seus primers anys gràcies a vosaltres i està preparada per afrontar els reptes dels propers 20 anys en el mateix espírit fundacional que ens va ha escrit Carles Solà. La xarxa segueix sent tan i més necessària avui que en l'any 1994. Volem deixar constància d'aquest agraïment a través del jurament de dos obsequis. Per una banda, el pin de plata de la xarxa i d'altra, una litografia de l'artista alcoià Antoni Miró. La litografia forma part d'una tirada limitada de 100 reproduccions i està signada per l'autor. Com podeu comprovar, es tracta del cartell commemoratiu del 20è aniversari i podreu veure-ho en l'original en el museu. Volem agrair la seva presència avui a nosaltres. Moltes gràcies, Toni, per estar avui així amb nosaltres.
Ara farem el reconeixement a les membres del Consell General i a la Comissió Permanent. Té la paraula Ignasi García Jesús. Bon dia. Procedirem ara a cridar primer els exmembres de la Comissió Permanent i després del Consell General. Us agrairé que us aneu acostant a la taula presidencial per recollir l'obsequi que s'ha previst. Comencem, doncs, per ordre d'universitats, Marc Escolà i Pons, que fou membre de la Permanent per la Universitat Oliva Ceu. Si vols venir, sisplau, Marc. Josep Bernabéu Mestre, Universitat d'Alacant. Isabel Lifante Vidal, també de la Universitat d'Alacant. I Faraón Llorenç Largo, Universitat d'Alacant. Muriel Casals Couturier, Universitat Autònoma de Barcelona. Jordi Matas Dalmases, Universitat de Barcelona. Joaquim Maria Puigvert Solà, Universitat de Girona. Vences Rambla Zaragoza, Universitat Jaume I. Llorenç Valverde García, Universitat Oberta de Catalunya. Estanislau Pastor Mallol, Universitat Rovira i Virgili. Antoni González Sant Martí, Universitat Rovira i Virgili. Juli Peretó i Magraner, Universitat de València. I Pere Quer i Aiguader, Universitat de Vic. Abans de passar a cridar els exmembres del Consell General, voldríem fer també un reconeixement especial a qui fou el primer secretari executiu de la xarxa Vives, David Besora i Bosch. Ah.
Sí, procedim al reconeixement dels anteriors membres del Consell General, també per ordre de la Universitat. Andrés Pedrell Muñoz, Universitat d'Alacant. Ignacio Jiménez Raneda, Universitat d'Alacant. Carles Solà i Ferrando, Universitat Autònoma de Barcelona. Josep Argemí i Renom, Universitat Internacional de Catalunya. Jaume Porta Casanelles, Universitat de Lleida. Jean Vecquelil, Universitat de Perpinyà, Via Domitia. Josep Ferrer Llop, Universitat Politècnica de Catalunya. Antoni Giré Roca, Universitat Politècnica de Catalunya. Ricard Torrents i Bertrana, Universitat de Vic. I per acabar, David Serrat i Congost, Universitat de Vic. Té la paraula Ignasi Casadesús, que presentarà breument el programa commemoratiu del 20è aniversari. Les universitats de la xarxa Vives han organitzat un programa divers en contingut distribuït al llarg dels propers mesos i repartit pel que fa a la seva ubicació geogràfica. El 20è aniversari és una magnífica oportunitat per donar visibilitat a les actuacions que desenvolupem normalment i també per llançar noves propostes que busquen incorporar nous públics d'interès, sempre des d'una voluntat de servei a la comunitat universitària i una vocació innovadora. Us en faig un breu repàs. Avui mateix inaugurem l'exposició Imatges Vives sobre el patrimoni artístic, científic i documental de les universitats. Es tracta d'una mostra inèdita amb aportacions de les 21 universitats de la xarxa, que s'estructura en 5 àmbits: arts plàstiques, documents i llibres, objectes, campus virtuals, videocreacions i produccions videogràfiques i espai Gaudí. Són peces de gran valor simbòlic i patrimonial, algunes de les quals s'exhibeixen en públic per primera vegada. El Museu de la Universitat d'Alacant acollirà l'exposició fins al dia 5 d'abril. Del 5 al 7 de març tindrà lloc a Guardamar del Segura el primer campionat universitari de carreres d'orientació de la xarxa. L'activitat té l'al·licient d'incorporar un alt nivell competitiu, atès que una part significativa dels esportistes millor classificats en competicions internacionals en aquesta modalitat esportiva estudien o són docents o tècnics administratius d'alguna de les universitats de la xarxa.
La Lliga de Debat Universitari serà una de les altres fites d'aquest aniversari. La competició, que té per objectiu fomentar les habilitats dialèctiques dels estudiants de la xarxa, tindrà lloc del 31 de març al 4 d'abril a la Universitat de Girona. Hi ha una altra activitat de l'aniversari que ja s'està fent, que és el curs obert, gratuït i massiu en línia de llenguatge d'especialitat en català. La primera edició de Xarxa MOOC finalitzarà el proper 31 de març després d'haver assolit més de 800 inscripcions. Altres activitats que s'incorporen al programa són el cicle de conferències entre Espanya i Europa, Catalunya 1714, a la Universitat de Vic, el cicle de cinema d'autor a l'Augusta de Palma, a la Universitat de les Illes Balears, l'exposició itinerant Nosaltres els fusterians a la Universitat Miguel Hernández, el concert Estimutant, poemes de Shakespeare, a la Universitat Politècnica de València, la International Week Digital Journalism, trobada d'investigadors de comunicació a la Universitat Abat Oliva CEU a Barcelona, el quart simposi internacional sobre l'ensenyament de català a la Universitat de Vic, la segona Barcelona Thinking Challenge, marató d'universitats emprenedors a la Universitat Abat Oliva CEU a Barcelona, l'exposició L'abat Esquerrer i les declaracions a Le Monde a la Universitat de Vic, el segon Congrés Internacional de Geografies Literàries també a la Universitat de Vic, les 19es jornades del Cable i la Banda Ampla Catalunya a la Universitat Autònoma de Barcelona, els Premis de Publicitat i Comunicació Goliats a la Universitat Abat Oliva CEU a Barcelona, el concert de primavera del Cor i Orquestra de la Universitat Autònoma de Barcelona, el 9è Col·loqui Internacional Verdaguer a la Universitat de Vic, el cicle de conferències sobre política lingüística a la Universitat de Barcelona, la presentació de l'Associació d'Amics de Lluís Vives a la Universitat de València, la publicació de dues noves edicions sobre Lluís Vives a la mateixa Universitat de València, una representació de l'obra teatral Mentides també a la Universitat de València, una conferència sobre les obres Aitroves i l'Ors de la Verge Maria, primera obra impresa a l'Estat espanyol a la Universitat de València i, per acabar, l'exposició de Paraules al vent a la fàbrica, creació i evolució i publicació dels primers poemaris de Miquel Martí i Pol a la Universitat de Vic. Finalment, el programa també inclourà la inauguració del curs acadèmic dels estudis catalans a l'exterior el mes d'octubre, que s'organitzarà conjuntament amb l'Institut Ramon Llull. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ignasi. I ara té la paraula Fabrice Lorente, vicepresident tercer de la xarxa Vives, rector de la Universitat de Perpinyà i a partir d'avui nou president de la xarxa Vives. Com vulguis, Fabrice. Moltes gràcies, rector, senyor rector. Bon dia a tothom. Seré molt, molt, molt breu, perquè el meu català és gairebé inexistent. Creada en 1350 per Pere el Ceremoniós, la Universitat de Perpinyà és catalana. El tracte dels Pirineus primer, les decisions de Napoleó per a suprimir les universitats en França en segon lloc, alunien de fet la Universitat de Perpinyà de les seus arrels, la seva identitat, la seva història. La xarxa Vives representa per nosaltres els catalans del nord, aquesta amara històrica, cultural, lingüística, identitària, que porta els valors de la nostra universitat. La Universitat de Perpinyà és encara avui una porta avançada de la xarxa cap a Europa. Us vull felicitar també per la iniciativa de l'exposició de 20 aniversari i moltes gràcies per la vostra atenció i gràcies per la vostra acollida. Visca xarxa. Moltes gràcies. I a continuació té la paraula Vicent Climent, rector de la Universitat Jaume I i vicepresident segon de la xarxa. President de la xarxa Vives d'Universitats i rector de la Universitat d'Alacant, benvolgut
Manuel Palomar. Senyor vicepresident tercer de la Xarxa Vives d'Universitat i rector de la Universitat de Perpinyà, Fabrice Lorente, benvolgut Joan Vinyes, vicepresident primer de la Xarxa Vives d'Universitats, senyor director general d'Universitats i Formació de la Comunitat Valenciana, benvolgut José Miguel, molt agraït per la teua presència, senyor secretari general d'Universitats de la Generalitat de Catalunya, senyor Antoni Castellà, gràcies per la vostra presència. Representant de l'Institut d'Estudis Catalans, gràcies també per la presència. Benvolgut Carles Solà, és president de la Xarxa Vives d'Universitats i és rector de la Universitat Autònoma de Barcelona. Rectors de les universitats de la Xarxa Vives, vicerectors i vicerectores, autoritats, comunitat universitària, senyor Ignasi Casadesús, benvolgut Ignasi, secretari executiu de la Xarxa Vives, senyores i senyors. Abans de començar en el que tenia previst, jo vull manifestar el plaer que resulta sentir un català en diferents accents, de Xàtiva, en accents francès. Damunt ens ha donat un lema, no? Que és el de amunt xarxa. I òbviament en els diferents accents d'aquesta llengua que ens uneix, però jo crec que és un plaer. Vull començar la meva intervenció agraint a la universitat, perquè no podia ser d'altra manera, a la Universitat d'Alacant, el treball que ha desenvolupat durant aquest semestre que ha tingut la presidència i que ha sigut principalment òbviament el període de preparació del programa commemoratiu d'aquest 20è aniversari que tanta rellevància té per a nosaltres, del 20è aniversari de la Xarxa Vives d'Universitat. I vull trametre també els meus millors desig a la meva voluntat de col·laboració al rector i al proper rector, president de la Xarxa, el rector de la Universitat de Perpinyà, en aquest nou període que ara comença en la seva presidència, el qual anime òbviament a liderar l'inici d'una nova etapa en la història de la Xarxa Vives sobre la base de les reflexions que durant els dos darrers anys hem fet al si d'aquesta institució sobre diferents aspectes. M'afegís també a les felicitacions i la gratitud pel treball fet de cara a la commemoració d'aquest 20è aniversari pel vicepresident primer, Joan Vinyes, i per tot el personal de la secretaria executiva. Gràcies, Ignasi, que ha estat durant aquestes dues dècades l'autèntic motor de la xarxa al servei de les comunitats universitàries que en cada etapa hem dut el timó d'aquesta nau transatlàntic, petit vaixell, serà el que nosaltres vulguem. A la Universitat Jaume I tenim bona constància del treball excel·lent de la secretaria executiva des d'un principi d'aquesta història, complaguts com estem d'acollir la seva seu de la mateixa o la seu de la mateixa al nostre campus i d'assumir per aquesta raó la responsabilitat d'aquesta vicepresidència segona de la Xarxa en caràcter permanent, amb alegries, diria jo, i amb tristeses, amb patiments. Jo simplement signe les nòmines dels treballadors de la Xarxa i he patit, o veig com patixen i com també sofreixen els retalls que sofrim també la resta d'universitats, i això doncs dol. Aquesta grata, de vegades, i desagradable responsabilitat per veure com patix la Xarxa ens ha permès ser testimonis directes d'aquesta evolució de la Xarxa Vives des d'aquell, curiosament, 28 d'octubre, dic curiosament perquè és el meu natalici, de 1994, a mi m'agradaria tindre l'edat de la Xarxa, en què tot va començar a aquesta ciutat castellonenca, no se'ls pot dir pobles de Morella, ciutat castellonenca de Morella, a la comarca dels Ports, i on jo crec que d'una manera molt il·lustrada Carles Solà ens ha dit que això és el naixement, però com quan els pares diuen tu vas néixer a tal ciutat però te vàrem engendrar a tal altra, jo crec que Carles Solà ha sabut traslladar-nos
com va ser l'engendre de la xarxa. Gràcies, Carles, per aquesta microhistòria que jo crec que també fa o ajuda a fer la història. Doncs bé, la xarxa, el naixement de la xarxa va ser a la ciutat de Morella. Aquests 20 anys que avui comencem han estat sobretot una etapa de consolidació d'una xarxa que ha permès que 21 universitats, s'ha dit abans, de 4 països, de 4 estats diferents, amb vincles culturals i geogràfics molt significatius, es coneguem més i millor, col·laborem i mantinguem una interrelació periòdica que d'altra manera no hauríem mantingut. I a més, que la dinamitzem a nivells diversos del govern, la gestió i l'activitat universitària. Crec que es pot dir que és la xarxa d'universitats més important d'Europa, o almenys la més gran. Aquestes dues dècades d'activitat de la xarxa han estat capdals per a promoure el coneixement i l'estima. Malauradament, i ho ha dit també Carles, també ha sigut capdalt perquè ens ha tocat molt sovint fer un paper que pensaven que no tenien que fer, que és el de la defensa d'allò que ens uneix, de la llengua i la cultura pròpia. Creiem que ja estava prou defensada i les universitats volíem col·laborar també en altres coses, en investigar, en formar, però malauradament molt del temps el tenim que dedicar a aquesta defensa que creiem que ja estava feta. I per això doncs cal posar i denunciar i demanar i reivindicar el que els governs de les diferents regions, dels diferents territoris geogràfics, ens ajuden a protegir, a estendre i a que puguem formar científics professionals en la nostra llengua. Els esforços mai, mai són suficients. Sentim frustració per el tema de la desaparició, almenys els valencians, de la radiotelevisió valenciana. També del posar portes al camp, és a dir, de no deixar veure les senyals de TV3 i de Catalunya Ràdio. És una cultura pròpia als territoris que compartim i és una llengua comuna que estimem i sobre la qual edifiquem les accions universitàries. Ha estat un temps que ens ha permès refermar els trets identitaris que compartim i que motiven aquesta unió i aquest treball conjunt. Fixeu-vos, la xarxa d'universitats, les universitats han aconseguit altres coses, han aconseguit una cosa que se suposa altres haurien d'haver aconseguit, que és la unitat dels territoris, el consens al voltant, en aquest cas, d'una llengua, d'una cultura i, per tant, una unió de territoris. Cal felicitar-se aleshores per haver sabut consolidar aquesta xarxa que ens ha permès gaudir fins ara d'un marc de cooperació interuniversitària únic. Però de tal volta, a partir d'avui, cal començar a fer un camí nou, més enllà de l'autocomplaença i prendre definitivament plena consciència de l'important espai d'oportunitats que representa la xarxa Vives a les nostres universitats i que, en bona mesura, crec que encara restem per aprofitar. Els ponts que hem dissenyat, projectat, construït i consolidat aquests anys entre les nostres universitats hem de començar ja a travessar-los amb major decisió i amb més freqüència, per tal de fer-nos forts en un món tan àgilment canviant en el qual la necessitat d'actuació en xarxa és més que evident i crec que tots tenim molt, molt clara. Tots coneixem ben bé diverses experiències de col·laboració que s'han desenvolupat al si de la xarxa Vives d'Universitats i que han estat un èxit, un referent. En els debats i reflexions que hem mantingut els rectors recentment en el marc del Fòrum Vives, en el de la Universitat Jaume I de Castelló, sobre el tema d'aliances interuniversitàries, i el de la Universitat de Barcelona, sobre les oportunitats i estratègies de les xarxes universitàries. Ahir s'ha palesat les febleses i fortaleses de la nostra xarxa, les oportunitats del moment i el potencial que tenim si actuem units en àmbits com ara el multilingüisme, el de les aliances científiques i formatives o el de la projecció internacional de les nostres universitats sota una mateixa marca euroregional.
Tal volta ha arribat el moment en què les reflexions esdevinguen iniciatives ben concretes. En tot cas, aquest és el meu desig per als propers 20 anys de la xarxa Vives d'universitats. Me ve a la memòria allò que deia el Serrat. Ara que tinc 20 anys, ara que encara tenim força, que no tenim l'ànima morta, ni molt menys, i ens sentim bullir la sang, jo crec que ara és moment d'actuar. I no se m'obliden tampoc els versos de l'Estellers, del poeta valencià, que diu: assumiràs la veu d'un poble, i encabant en un altre vers, dia, i seràs per a sempre poble. Per això, la xarxa tenim consciència de poble i sabem que els pobles progressen mantenint la seva cultura, la seva llengua i potenciant la formació, la investigació i l'educació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicent. I a la continuació té la paraula Joan Vinyes, vicepresident primer de la xarxa Vives. Bé, senyores i senyors, unes molt breus paraules, simplement per ressaltar, com molt bé ha dit l'exposició Carles Solà i també abans, no?, que fa 20 anys va néixer aquesta xarxa amb els llaços de llengua, de cultura, valors, de nostres, la gent que ens uneixen, no?, del nostre territori. No? Va ser una iniciativa molt reeixida, no?, dels rectors de les universitats d'aleshores, que sempre els hi hem d'estar agraïts, i alguns d'ells estan aquí presents. No? En aquests 20 anys la xarxa ha anat creixent, ha anat evolucionant molt, són moltes les activitats desenvolupades i continuen, com també s'ha vist, amb noves iniciatives pel proper futur. Avui mateix ha canviat i serà la Universitat de Perpinyà el següent presidència, i per la promoció tant de la nostra llengua i cultura comunes, avui més necessari que mai, com la potenciació i millora de la docència, de la recerca, millors i més oportunitats pels nostres estudiants, col·laborar amb el prestigi de les universitats, totes les universitats germanes, que formen part de la xarxa. Simplement desitjo que, com també s'ha dit, que dins de 20 anys se celebri el 40 aniversari de la xarxa amb almenys el mateix esplendor que ho estem celebrant avui. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. L'acte que avui ens reunís culmina 6 mesos de presidència de la xarxa Vives per part de la Universitat d'Alacant, un període que ha sigut molt significatiu i intens per a aquesta universitat i també simbolitza l'inici del 20è aniversari de la xarxa Vives d'universitats. Dues dècades són poc de temps si ho comparem amb la trajectòria de segles que acumulen algunes de les nostres universitats. Per això, cobra un significat especial que en només dues dècades la xarxa Vives s'hagi consolidat com un espai de treball entre les institucions que en formen part i com una plataforma que interactua amb la resta de la societat. Allò que ens mou és la contribució al desenvolupament econòmic i social del corredor mediterrani del coneixement. Este corredor, la regió Vives, és una de les àrees més dinàmiques d'Europa, un territori que ultrapassa fronteres, arrelat en forts vincles històrics, culturals i lingüístics. Tanmateix, les universitats no vivim del passat, sinó que tenim com a missió construir el futur. És per això que des que es va fundar a Morella l'any 1994, creiem en la coordinació interuniversitària i apostem per unir els nostres esforços. Van ser pioners en el treball interuniversitari i és precisament el treball compartit el que vertebra la xarxa, una vocació que ens ha permès elaborar un ampli catàleg de serveis en benefici del conjunt de la societat. És així com la xarxa Vives ha esdevingut una aliança interuniversitària de referència internacional. Per mantenir aquesta posició, hem de recordar que es juguem el futur en el context internacional. Hem de posar de manifest quin és el valor del sistema Vives en l'entorn que ens envolta. Segons el rànquing internacional que tenen en compte la valoració global de la seva missió, 4 universitats de la xarxa figuren entre les 100 primeres del món en menys de 50 anys,
i dues universitats entre les 50 primeres. Si et fixem en la nova classificació elaborada recentment per l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques i la Fundació BBVA, 6 de les 8 universitats amb millors indicadors globals en resultats i productivitat de l'Estat espanyol corresponen a la regió universitària Vives. Cal destacar que 14 universitats de la xarxa han vist seleccionats els seus projectes en el distintiu de Campus d'Excel·lència Internacional i en bona part dels casos es tracta d'iniciatives compartides per universitats que ja comptaven amb l'experiència de treball en comú a través de la xarxa. En l'àmbit de la recerca i d'acord amb les dades de darrer informe de la Fundació CIP, en la darrera dècada, 18 universitats de la xarxa van prendre part del 29% de les patents sol·licitades a la participació universitària de l'Estat i també, en el context estatal, més de la meitat dels investigadors més citats en publicacions de prestigi internacional treballen en les institucions científiques de la regió Vives. Els territoris Vives són, per tant, un pol d'excel·lència en la recerca, però en els darrers anys també han esdevingut un eix d'atracció d'estudiantat a nivell internacional. En només 10 anys s'ha duplicat el nombre d'estudiants Erasmus que ha optat per fer una estada a la regió Vives. Actualment, cada any arriben 10.000 estudiants de més de 20 estats europeus. Indicadors com estos fan palès la riquesa de la nostra llengua i la nostra cultura suposen com un valor afegit a la regió Vives a nivell internacional. Fa 20 anys estaven convençuts d'aquest potencial i els resultats ens estimulen a continuar treballant i aprofundint en aquesta línia. Des de la universitat podem fer avançar l'ús social del català i fer de la cultura un instrument de formació i un motor de progrés social. A la xarxa, en aquest sentit, apostem per enfortir els lligams en altres institucions i entitats per oferir, compartir i impulsar projectes i activitats de caràcter cultural i formatiu. Ens interessem les accions que ajuden a la difusió de la ciència i del nostre patrimoni cultural i científic. En aquest sentit, hem de vincular les activitats culturals a la difusió de la ciència i del coneixement. D'aquesta manera, reforçarem també el nostre compromís amb la societat. Cal dir ben clar que aquest compromís no és una apel·lació buida, sinó que és una realitat i es pot contrastar amb fets. Al llarg del temps, la xarxa Vives ha acreditat el seu lideratge en la regió Vives a través d'una estratègia basada en la innovació i en la coordinació interuniversitària, sempre mirant al llarg termini, hem d'avançar en diferents ocasions a les necessitats de les universitats i de la societat. Per exemple, l'any següent a la Fundació, en 1995, la xarxa es va avançar al procés de Bolonya i va reunir en la primera guia de cursos d'estiu la major oferta agregada de formació estiuenca a Europa. Van ser pioners a impulsar el reconeixement multilateral de crèdits i això va consolidar una cultura de cooperació que ara ens ha permès anticipar-nos de nou en el conveni de reconeixement de crèdits STS per als cursos d'estiu. Quan la xarxa va complir 5 anys, a l'any 1999, es va signar un acord amb la Universitat d'Alacant per a la creació de la Biblioteca Virtual Joan Lluís Vives. Va ser un pas decisiu per a la difusió en línia del patrimoni bibliogràfic en llengua catalana, un web únic que avui compta amb vora 3.000 registres i que és el catàleg imprescindible d'obres clàssiques. 2 anys després, l'any 2001, la xarxa reforçava l'aposta per promoure la nostra cultura en línia en Neue, el portal de promoció i venda del llibre universitari. Esta eina, avui, en el nom e-book, continua incorporant més de 1.000 novetats editorials a l'any. Canviant d'àmbit, la cooperació al desenvolupament ha estat, des del principi, una de les branques de l'arbre de relacions internacionals de la xarxa. L'any 2000 van impulsar la reconstrucció del sistema universitari de Kosovo, una mostra de la vocació europeista de l'associació. Més recentment, entre els anys 2007 i 2012, el programa Algèria Universitats ha bastit un pont científic i humà entre les nostres universitats i el sistema argelià, amb desenes d'accions de cooperació en docència, recerca i transferència de coneixement.
D'altra banda, i d'acord amb l'Espírit de Bolonya, des de l'any 2005, la xarxa potència les habilitats comunicatives dels estudiants i el treball en equip a través de la Lliga de Debat Universitari, que cada any propicia una setmana de convivència entre alumnes de tots els territoris de parla catalana, una iniciativa que ara es veu reforçada en la incorporació de la Lliga de Debat, de secundària per a treballar aquestes habilitats des de la base. I és que el diàleg és important, la comunitat, la comunicació és important i és una de les claus de la nostra aliança. Per això, la xarxa va apostar ben pronte, l'any 2001, per impulsar VilaWeb Universitats, el primer canal en línia de notícies universitàries en català, justament amb VilaWeb. I l'any 2003, juntament amb TV3, es va emetre la primera edició de Campus 33, un programa informatiu i de reportatges que va contribuir a divulgar al públic en general l'actualitat de la regió universitària i els avanços de la recerca feta en la regió Vives. Una altra de les fites d'aquests 20 anys és, sens dubte, el programa Transfronterer Culture Pro, la primera iniciativa de la xarxa que va comptar amb el suport de la Unió Europea. Més de 1.000 professionals dels dos costats dels Pirineus van rebre la formació lingüística en català i en francès, reforçant els vincles entre els territoris del nord i el sud i afavorint la mobilitat. Justament, la mobilitat és una de les claus per a construir qualsevol regió. En la nostra regió universitària, el programa DRAC n'és una pega clau. A partir d'un programa previ d'ajust a la mobilitat d'estiu, la xarxa va reforçar el pla preexistent, que es va ampliar a més universitats de tot el territori i va incorporar noves accions adreçades a incentivar els intercanvis entre el PDI, el PAS i els estudiants de doctorat. D'altra banda, la regió universitària Vives és regió d'acollida preferentment per la mobilitat d'estudiantat internacional. Per això, durant anys, la xarxa va fer gestions per fer possible que els estudiants Erasmus que triaven els nostres territoris pogueren aprendre català. Des de l'any 2010, aquest objectiu va esdevenir realitat en el projecte de gestió agrupada dels cursos d'estiu EIL, probablement únic en Europa. L'any 2012, la xarxa va consolidar el Pla de Política Lingüística amb l'objectiu de bastir una estratègia coordinada entre totes les universitats. Què ha portat? D'acord amb l'Institut d'Estudis Catalans, una extraordinària efectivitat en les polítiques de llengua al món universitari. Finalment, cal destacar la capacitat demostrada per les universitats per a teixir complicitats en l'entramat social, per a bastir d'una xarxa qualificada de relacions que ens ajuda a fer possibles els objectius comuns. La plataforma que ofereix la xarxa s'ha demostrat com una via ben sòlida per a reunir diferents sensibilitats entorn a projectes d'interès comú. Les relacions i els plans d'actuació comuns en institucions de referència com l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut Ramon Lluc, la Conferència de Rector de les Universitats Espanyoles, Escola Valenciana, l'Institut Ramon Muntaner, el Lobby Fermet o l'Institut de Teatre són un bon exemple. En aquest sentit, vull destacar especialment el patrocini de la Fundació Banc Sabadell a les activitats del 20è aniversari de la xarxa Vives, el catàleg de l'exposició Imatges Vives al primer campionat universitari de carreres d'orientació a la desena Lliga de Debat Universitari, entre altres activitats. És un plaer i un privilegi comptar amb la col·laboració i el compromís de la Fundació Banc Sabadell. Des d'ací, vull donar-los les gràcies. Són resultats com estos els que donen sentit a la xarxa Vives. Avui, la nostra aliança interuniversitària és una realitat sòlida en el plano institucional i una plataforma consolidada que ofereix serveis de qualitat. Però sobretot, la xarxa Vives representa una gran oportunitat i este és el nou compromís, seguir innovant per a liderar el futur, seguir avançant-nos a les necessitats per ser útils a la societat. Volem ser una finestra oberta per als estudiants, professorat i personal d'administració i serveis de les 21 universitats membres, una comunitat universitària de més de 500.000 persones a disposició de la qual posen un catàleg dinàmic de serveis, fruit de l'experiència i atent als nous reptes.
la commemoració dels 20 anys que s'estendrà al llarg de 2014 representa la millor ocasió perquè puguin gaudir i aprofitar tots els recursos i totes les oportunitats que ens ofereix el fet de formar part de la xarxa, de compartir el corredor mediterrani que les universitats contribuïn a teixir-lo dia a dia, amb constància i amb perspectiva de futur. Deixeu-me acabar i acomiadar-me de la presidència de la xarxa Vives, que he viscut amb molta intensitat, en un desig, en un somni de construir una societat més participativa, democràtica, honesta i defensora de la igualtat d'oportunitats i mutatis mutandi, seguint espriu, una societat neta, noble, culta, rica, desvellentada i feliç. Enhorabona per aquests primers 20 anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies. S'alça la sessió i ara estan convidats tots a desplaçar-se a la sala del CUP, així al costat, per a la inauguració de l'exposició commemorativa Imatges Vives. Gràcies.